Pascual, una noia de 14 anys, verge i bruna, tornava de l'hort de casa seva amb un cistellet de figues negres, de coll de dama, quan s'aturà a avergonyir dos nois, que n'apallissaven un altre i el feien caure al toll de la resclosa. I els hi va dir, «Què us ha fet?» I ells hi van contestar, «No el volem a nosaltres, perquè és negre». «I si s'ofega?» I ells es van arronsar d'espatlles, car eren dos nois formats en un ambient cruel de prejudicis. I aleshores, quan l'Alba ja deixava el cistellet per tal de llançar-se a l'aigua sense ni treure's la roba, Puix, que només duia uns shorts i una brusa sobre la pell, el cel i la terra van començar a vibrar amb una mena de trepidació sorda que s'anava accentuant, i un dels nois, que havia alçat el cap, digué «Mireu!». Tots tres van poder veure una gran formació d'aparells que s'atensava remorosament de la llunyania, i n'hi havia tants que cobrien l'horitzó. L'altre noi va dir «Són platets voladors, tu!». I l'Alba va mirar encara un moment cap als estranys objectes ovalats i plans que avançaven de pressa cap a la vila mentre la tremolor de la terra i de l'aire augmentava i el soroll creixia. Però va pensar de nou en el fill de la seva veïna Margarida, en Dídac, que havia desaparegut en les profunditats de la resclosa, i es va caputxar en l'aigua darrere els nois, que s'havien oblidat del tot de llur acció i ara deien «Guaita, com brillen, semblen de foc!». I dins de l'aigua, quan ja nedava cap a les pregoneses, l'Alba es va sentir com estirada per la puixança d'un moviment interior que volia endur-se l'altre cop a la superfície, però ella lluità enèrgicament i amb tot el seu braó contra les onades i els remolins, que alteraven la calma habitual del toll, i bracejà amb esforç per atansar-se a l'indret on havia vist desaparèixer en Dídac. Una altra commoció de l'aigua, més intensa, l'apartà de la riba sense vencer-la, car ella hi posà tota la seva voluntat i els recursos de la seva destresa, i per sota el vòrtex que estava a punt de dominar-la, s'enfonsà encara i va nedar cap a les lianes que empresonaven el noi. I sense tocar terra, ara en una aigua que tornava a encalmar-se sobtadament, va arrencar en Dídac de les plantes grimpaires, entre els cistells de les quals altres infants havien trobat l'amor, i sense que ell li donés cap feina, Puix, que havia perdut el coneixement, va arrossegar-lo amb una mà, mentre l'altra i les cames obrien un sol cap a la superfície, on la respiració continguda va explotar-li com una bombolla que és forada, abans de continuar nedant fins on la riba baixava a nivell de l'aigua. I sense entretenir-se, l'Alba va geure en Dídac de bocons sobre l'herba de la marge. Va fer-li treure tanta aigua com pogué, al girar de cara en l'aire en comprovar que encara no donava senyals de vida, i enfonsar la boca entre els seus llavis per tal de passar-li l'aire dels propis pulmons fins que el noi parpellejà i es va moure, com si aquella boca estranya li fes nosa. Va treure-li la roba xopa perquè el sol eixugués el seu cos. Va friccionar-lo encara, tot abocada al seu damunt, i només llavors, quan ell ja es recobrava, se li acudia estranyar-se que els dos nois que l'havien empès no haguessin acudit. I després va veure que tots dos eren allaçats a terra, garrativats i amb les faccions contretes, com colpits per un atac d'apoplexia que els hagués deixat amb la cara groc rosada. El cistellet s'havia capgirat i totes les figues eren escampades a llur entorn, però no n'havien menjat, car tenien els llavis nets. En Dídac, que redreçava, preguntar «Què fan, Alba?». «No ho sé, anem, que no et volen. Vols dir que no són morts?». I a la vila no quedava res en peus. Els edificis s'havien aclofat sobre ells mateixos, talment com si de cop i volta els haguessin flaquejat les parets, sobre les runes de les quals havien caigut les teulades. Tot de pedres i de teules partides eren escampades pels carrers i cobrien sobretot les voreres, però l'esfondrament era massa plomat per haver deixat intransitables les vies més amples, per on ja corria l'aigua de les canonades esbotzades que en alguns llocs alçaven geixers impetuosos sobre la polseguera. I ara la casa ja no era. Els dos pisos de la construcció s'havien precipitat damunt el sostre dels baixos, el qual també es devia haver ensulciat darrere la porta que ara, amb la paret lleugerament inflada per la pressió, tancava la tomba on reposaven el pare, la mare, la germana que s'havia de casar el mes vinent. Va alçar les mans, les aplanar contra la fusta sòlida i després les va anar deixant relliscar lentament, amb tot el cos que cedia sobre les cames esvalgudes, fins que els genolls van tocar el terra ple de guixots, i tota ella, indiferent al dolor físic, es va arrolir bo i murmurant «Mare! Mare!».
i els llavis li tremolaven amb el plor que li desencaixava la cara d'on el morrió havia lliscat, i les mans, obstinades, continuaven gratant la fusta on va anar perdent fragments d'ungla fins que la petita veu d'Èvia, que també plorava, digué al seu costat: «I la mare Alba?» En Dídac l'havia seguida des de la resclosa. Havia recorregut com ella els carrers visitats per l'amor. Havia saltat muntanyes a runa i pel laberint dels carrerons. Acabava de fer cap al seu cau. Perquè vivia allí, al costat, amb la Margarida que, anys enrere, se'n va anar a servir a fora i va deixar-se prenyar per un negre. L'Alba se li abraçà, el va prémer contra seu amb un gest desesperat, però va interrompre el plor que encara li nuava la gola i es va anar redreçant, sostinguda pel cos infantil, de 9 anys, que pidolava amb un somiqueig. No s'ha mort, oi?